Espurnes d'arxiu. L'annexió de Sarrià al municipi de Barcelona, 1921. Nascut al segle XIII, el municipi de Sarrià era a inicis del segle XX molt petit i disseminat, ple de masies i torres d'estiueig, amb un nucli articulat al voltant de l'església de Sant Vicenç, amb uns 9.000 habitants. La tranquil·litat, el bon clima, l'abundor d'aigües i camps de conreu va fer de Sarrià un terreny cobejat pels grans propietaris i els ordes religiosos, que van establir convents i escoles, amb edificacions notables. Barcelona va annexionar-se a la vila de Sarrià a l'empara de la legislació del segle anterior que permetia a les poblacions de més de 100.000 habitants agregar-se als nuclis amb els quals tingués continuïtat urbana. En ús d'aquest dret, Barcelona va incorporar el 1897 els municipis litimorfs de Sants, Sant Andreu de Palomar, Gràcia i altres. En aquell moment, Horta i Sarrià es van considerar encara massa llunyans de la capital. Finalment, Horta va ser annexionada el 1904 i la presència de Francesc Cambó al govern espanyol va facilitar l'expedient d'incorporació de Sarrià. El 4 de novembre de 1921, l'Ajuntament de Sarrià en va rebre el Reial Decret. L'annexió va trobar una forta contestació de molts sarrianencs, temorosos de formar part d'una ciutat marcada per la violència i les tensions socials. El tren en va ser un dels grans elements d'integració. Alfons Josep Puig Cadafalch conserva cartes i fulls volanders que corresponen als mesos posteriors a l'annexió i que criden a la intervenció de la Mancomunitat i en denuncien les conseqüències fiscals. Intercediu perquè l'Ajuntament opressor de Barcelona no li cobri cap arbitri injust, com fa ara, i tracti els 12.000 ciutadans de Sarrià com van tractar els demés veïns dels altres pobles annexionats. No hem nascut per esclaus i Catalunya no serà autònoma mai, mentre tingui los pobles oprimits.